por la justicia y el mal gobierno se llena de criminales y asesinos. Nuestra lucha es por la paz y el mal gobierno anuncia guerra y destrucción. L'1 de maig de 1890 Barcelona es convertia en la primera ciutat de l'estat espanyol que commemorava el Dia del Treballador. Ho feia amb un míting al Teatre Tívoli organitzat pel dirigent d'UGT Antonio García Quejido i una manifestació de 25.000 persones. Barcelona és la ciutat obrera de l'estat espanyol, per excel·lència, amb totes les reivindicacions, amb tota la vitalitat, amb tota la mobilització. Entre el propi moviment obrer organitzat no hi ha una coincidència en com s'ha de portar a terme aquesta jornada. Per uns és reivindicativa i per altres, sobretot pels sectors més anarquistes molt potents a la Barcelona en aquell moment, és una data ja revolucionària. Les reclamacions d'aquell moment, entre d'altres, eren una jornada de 8 hores, la prohibició del treball als menors de 14 anys i l'abolició del treball nocturn, sempre que no fos imprescindible. Amb l'arribada del franquisme, però, la jornada reivindicativa va agafar un altre caire. Quan va guanyar el bàndol franquista a partir del 1939, una tradició que s'havia creat des de finals del segle XIX es va estroncar. És a dir, va desaparèixer el 1 de maig i va passar a anomenar-se el Dia de Sant José Obrero. El franquisme, per la seva pròpia idiosincràsia, òbviament la jornada de lluita era implantejable. I aquí el que va fer el franquisme va ser fer una gran trampa. Va reapropiar-se el mateix règim per visualitzar una visió de la societat que consistia en l'harmonia entre classes i la fi de la lluita de classes. Amb la transició, l'any 1976 es va recuperar el sentit d'aquesta festivitat amb la primera manifestació legal de l'1 de maig. A través dels primers de maig es pot fer un recorregut per les demandes dels treballadors que han anat evolucionant al llarg d'aquests 120 anys de sindicalisme. Es aconsegueix alguna cosa transcendental a l'1 de maig? Home, segurament no el propi de maig, però en canvi sí que acaben sent uns dies que simbolitzen unes determinades demandes. Ha sigut un dia molt important en el calendari simbòlic d'aquestes festivitats obreres, però no ha estat un dia clau, perquè els dies clau són tots els dies de l'any.